Comença una nova edició de les lligues escolars de futbol sala amb més força que mai. Enguany seran prop d'una cinquantena els equips que formaran part dels jocs escolars en les tres categories, prebenjamins, benjamins i alevins. Gairebé tots els centres educatius del Prat formen part de les lligues. Per aquest curs s'incorporen dues de noves i només quedarien per formar-hi part el Joan Maragall i la Nostra Senyora del Mar. Este año novedades, a ver, que somos más equipos, se han apuntado dos colegios nuevos con respecto al año pasado, que es el San Jaime y el Jaime Balmes. Tenemos 8 equipos más entre las tres categorías. En la categoría de prebenjamín hay 16 equipos, en la de benjamín 17 y en la de alevines hay 14 equipos. Un increment que suposa un repte important d'organització i que no seria possible sense la coordinació del Departament d'Esports de l'Ajuntament, les AMPAs i els diferents coordinadors. Una rivalitat sana que es torna a recuperar, omplint de vida els patis de les escoles pratenques, on en algunes jornades fins i tot s'arribaran a jugar 22 partits gairebé simultanis. Tot amb l'objectiu de passar-ho bé, gaudir fent esport i fer nous amics. Nosaltres tenim 5 equips, tenim 2 prebenjamins, un benjamí i 2 alevins. L'objectiu és que els nens fessin esport, que és el més important, i gaudir amb els companys i poder passar una bona estona. Divertir-nos. L'objectiu és passar-ho bé, que els nens facin esport, que les escoles estiguin obertes, que la gent que passi pel carrer vegi que estem vius i que sobretot que els nens puguin, tots aquells que no poden accedir als clubs i que no poden, que tinguin un lloc on jugar. La cita amb les lligues escolars de futbol sala és als patis de les escoles i també a alguns equipaments municipals com el Julio Méndez i el Sagnier, tots els divendres a la tarda per a les categories prebenjamins i benjamins i els dissabtes als matins per als alevins a la Lliga Comarcal.